Menorca enfronten el coronavirus amb un viva la vida. És una iniciativa de la banda de música Black Pearl. Han volgut fer la versió d'un dels temes més coneguts del grup Coldplay per retre homenatge a la resistència ciutadana davant la pandèmia. Però al videoclip no només hi apareixen els integrants del grup, sinó també molts dels seguidors dels seus concerts, ara suspesos. Varen demanar als seus fans que enviassin vídeos des dels seus domicilis o jardins, i aquest n'és el resultat.